Avui vas a conferència amb el Jairapà sobre el futbol. Tots vostès amb Moja. Com ha dit el Miguel Ángel, jo faré la conferència sobre el futbol. La definició del futbol. És un esport d'aquí jugant entre dos equips d'11 jugadors i es considera l'esport més popular del món. L'objectiu és marcar controlant la pilota cap a la porteria contrària. Els porters són els únics jugadors que se'ls ha permès utilitzar les mans o els braços per agafar la pilota. La resta de l'equip utilitza el peu per xutar la pilota cap a una posició, algun cop utilitzant el cuaix o el cap per controlar la pilota. L'equip que marca més gols quan acaba el partit és guanyador. El terreny del joc. El futbol juga en un terreny de gespa natural o artificial de forma rectangular. Les dimensions permeses del camp són de 90 a 120 metres de llargada per 45 a 90 metres d'amplada. El terreny és dividit per la meitat per la línia central. L'inici del joc. Cada un dels equips està format per un màxim d'11 jugadors i un mínim de 7. Durant el partit es poden canviar aquests jugadors per uns altres anomenats suplents amb un màxim de recanvi segons la competició. Un dels jugadors al terreny del joc ha de ser el porter. La duració i el resultat. El reglament no es especifica a un temps fix de duració dels partits, encara que el més estès a nivell mundial de 90 minuts per partit, dividit entre dos temps de 45 minuts, amb 15 minuts de descans entre dues meitats.